L'Ajuntament de Bagà ha amenaçat en sortir de la mancomunitat de municipis per la biomassa del Berguedà si no soluciona els problemes continuats que pateixen pel mal funcionament de la central instal·lada al costat de l'escola Galceran de Pinós. La caldera de biomassa de la mancomunitat subministra escalfor tant al centre educatiu com al pavelló i a l'Ajuntament, però sovint no pot funcionar o ho fa de manera deficient per culpa, segons l'alcalde Lluís Casas, de la mala gestió de la mancomunitat. Estem trobant que la gestió no és el que nosaltres desitjaríem. No? Tenim problemes a vegades amb abastiment perquè falta estella, a vegades aquesta estella no està en les condicions adequades i això provoca que tinguem molts fums que molesten el veïnat. No? I una mica és aquest el punt on estem, no? D'intentar solucionar tant a la falta d'abastament d'estella com que l'estella que vingui amb les màximes qualitats possibles. No? Bagà forma part de la mancomunitat de municipis per la biomassa del Berguedà, però aquesta mala gestió els ha obligat a obrir calderes de gas o de gasoil en contra de la inversió feta quan la vila va entrar a la mancomunitat. La despesa que ha hagut de fer l'Ajuntament en combustible fòssil duplica la inversió anual en biomassa. Per això han anunciat que marxaran si no hi ha un canvi en la gestió. Sí, així ho vam fer saber a la mancomunitat, que si no millorem i de cara ja a la temporada que ve no hem pogut solucionar ni els problemes d'abastament ni els fums, doncs, evidentment, un cop amortitzem tot el deute que encara falta per pagar des del municipi de Bagà, doncs no descartem agafar una altra manera per gestionar els nostres boscos. L'Ajuntament de Bagà ja ha amortitzat 370.000 euros de la inversió feta en la central i en els ramals que duen l'aigua calenta al pavelló, l'escola i l'Ajuntament, aquest últim fora d'ús per defectes en la construcció. Segons l'alcalde, queden per amortitzar al voltant de 60.000 euros i, per tant, la decisió de sortir de la mancomunitat podria donar-se fins i tot a finals d'aquest any. Per evitar-ho, a banda d'acabar amb els problemes, demanen més transparència i informació de la fusta que s'extreu i com dels boscos baganesos i més participació dels municipis que hi formen part. Tot i que l'Ajuntament és soci, no teníem a vegades la informació necessària. I això també és un dels temes en els que estem aprofundint i estem treballant per poder prendre més decisions i moure'ns en el si de la mancomunitat. En qualsevol cas, la tria per l'energia verda i sostenible de la biomassa és irreversible i l'alcalde confia en solucionar problemes per mantenir-se en la mancomunitat, un model de gestió pública dels boscos en la que hi creu. La central és un gran, penso que és un gran encert, no? La biomassa és una font d'energia, penso que saludable per tothom, no? I també pels nostres boscos, eh? Vull dir, el concepte de la mancomunitat penso que és un concepte fantàstic perquè el que pretén és una gestió forestal des del món públic i a través d'aquesta gestió forestal doncs, abastim el poble de combustible per fer calefacció als equipaments públics. Per tant, amb aquest pretext, evidentment, estem a favor. L'equip de govern es dona uns mesos de marge per continuar negociant amb la mancomunitat per mirar de trobar una solució als problemes, però ja ha avisat que si no s'acaba aquesta situació, sortiran per trobar altres proveïdors de biomassa.